Bon dia, Pol. Bon dia. M'agradaria iniciar aquesta entrevista amb la teva presentació, que ens expliquis quina és la teva empresa, a què us dediqueu i quants anys porteu en funcionament. Jo em dic Pol, tinc 31 anys i soc soci i business manager de Lucid Design Agency. Lucid és una agència de disseny de producte, bàsicament el que fem és dissenyar productes de consum. I segons el tipus de client que tenim, fem projectes que diem from mind to market, que van des de la idea més bàsica fins a l'acompanyament al mercat, o quan l'empresa és prou grossa, dissenyem i desenvolupem el producte per deixar-lo llest per industrialitzar i que ells aleshores tirin endavant el producte. L'empresa és una empresa que a dia d'avui som 12 persones i som dos socis que de petits érem amics, que tenim la mateixa edat i que vam començar l'aventura ara fa 4 anys i mig. Molt bé. I què és el que us va portar a plantejar crear la vostra pròpia empresa? Jo crec que no va haver-hi un propòsit clar, sí al llarg de la nostra experiència professional anaves veient oportunitats de com perfeccionar el teu servei, però en si jo crec que el que ens ha permès tenir una empresa pròpia és el marcar-nos objectius i reptes i anar per ells. I llavors ser en aquest sentit emprenedor o empresari et permet marcar-te els teus propis objectius i intentar-los assolir. I la teva família o amics han influït o han participat en la creació de la vostra empresa? No directament, potser sí. Ara l'empresa actual, Lucid, no, i va ser, ja et dic, un procés natural. La primera empresa que vaig muntar, potser quan tenia 20 anys i estava tot just acabant la meva primera carrera, sí estava relacionada amb la indústria a la que es dedicava el meu pare. El meu pare té una empresa de fabricació de motlles d'injecció de plàstic i la primera oficina tècnica o petita enginyeria que vaig muntar anava relacionada amb el disseny de peces de plàstic pel sector d'automoció, que és el que ell més es dedicava. A partir d'aquí, per això ja, una experiència rere l'altra ens va anar fent evolucionar fins que al final, ara fa uns pocs anys, amb el Marc vam muntar Lucid. I quina importància creus que té la motivació per un empresari o un emprenedor? La motivació jo crec que és al 100%, és imprescindible. Crec que tot es basa en la motivació. Si no, és impossible, això que et deia, de marcar-nos objectius ambiciosos, ser perseverants i acabar-los aconseguint. Pensa que amb el tema de l'emprenedoria o de ser empresari, res aconsegueixes el mateix dia que tu marques com a objectiu. Aleshores cal molta motivació, no només a nivell individual o personal, sinó també ser capaç de traslladar-la al teu equip, perquè si no els projectes no surten amb la qualitat que haurien de sortir. I tens algun model a seguir per tirar endavant aquest projecte? T'has basat en algun model? No, això a vegades ho he parlat amb el meu soci, no tenim un model en particular. Sí que t'agafes exemples o comentaris o casos particulars d'algunes empreses o professionals que en una acció concreta veus que ho han fet bé, que ho han comunicat molt bé o que han llançat un producte d'èxit i et sembla intuir les raons del per què allò ha funcionat i llavors intentes traslladar-ho al teu propi cas, però en si com un model a seguir únic no el tenim a dia d'avui. La teva formació està lligada, s'ajusta amb la teva experiència professional? Sí, molt. En el que és l'activitat, els serveis que prestem, 100%. Jo vaig estudiar enginyeria tècnica industrial a la branca de mecànica i després vaig fer formació de postgrau en tema de disseny industrial, amb la qual la feina que fem està 100% relacionada amb la meva formació. Sí que amb el que no tinc formació directa és amb el fet de gestionar o liderar una empresa. I amb això sí que no va haver una formació específica, però és una cosa que en els nostres casos, o en el meu en particular, ho vas aprenent a mesura que t'hi vas trobant. El teu soci també té una formació semblant? El meu soci, el Marc, també, ell va fer el contrari que jo, ell va estudiar disseny industrial i després va fer un màster molt complet en tema d'enginyeria de producte, el qual ja de per si a la nostra empresa, els nostres serveis els venem com que hi ha molt equilibri entre tècnica i creativitat, però a part, a nivell de socis també és així, i la formació que ha tingut un, l'altre la complementa molt bé. Molt bé. I la teva experiència professional, podries dir que t'ha preparat per gestionar el teu propi negoci? L'experiència professional que he tingut jo, tret d'alguna col·laboració, algunes pràctiques molt curtes algun estiu quan encara estava estudiant la carrera, sempre ha sigut amb empresa pròpia, per bé o per mal.
Quan tenia 20 anys vaig muntar aquesta primera enginyeria, que va durar un any i mig o dos. Després van ser uns 4 anys o 4 anys i mig amb un estudi de disseny, però potser disseny més d'autor, amb moltes coses a polir, i fins que finalment vam muntar Lucid, amb el qual a mesura que he anat treballant doncs he anat aprenent a coordinar millor cada cop l'equip i el negoci. Més a nivell de quin tipus de gestió? Més a nivell gestió econòmica? Bueno, a veure, nosaltres, ara parlo jo en general, tant jo com el Marc, els dos socis, en seguida has d'aprendre a gestionar bé els projectes, que al final és el servei que prestem. A mesura que vas creixent te n'adones que has d'entendre i coordinar molt bé l'equip, perquè és 100% necessari i imprescindible perquè tot funcioni. I després hi ha una part de molta gestió amb el tema comercial, de captació de negoci i negociació. Però amb la part potser financera o administrativa és amb el que el tipus d'empreses com nosaltres més carències tenim, perquè no deixem de ser tècnics o creatius molt ben formats o amb bona experiència amb el que sabem fer, però aquesta formació financera o administrativa no la tens, aleshores et vas trobant amb dificultats a mesura que el negoci va anant cada cop millor, perquè tens més coses a gestionar. I aquestes carències com les complementaries, com les compagines? Bueno, a nivell financer i potser estratègic en un sentit més ampli, has de posar-hi, amb totes les teves limitacions, molt seny, molta autocrítica i pensar molt tots els passos que fas, i després amb el tema d'associacions, organitzacions, com pot ser el CECOT, el BCD, Acció, intentar formar part de tants programes com puguis, perquè... Formar-vos en aquest sentit. Sí, ja no formació tan directa, però sí assessorament. I aleshores a l'hora de prendre decisions estratègiques importants i transcendents, que ells puguin, amb els professionals que tenen allà dins, ajudar-te a reflexionar el perquè de cada decisió i les conseqüències que pot tenir. I com va néixer la idea? La idea no va néixer en si d'un dia per l'altre, sinó, com et deia, va ser un procés natural, i al final t'explicaré el meu cas particular. Després el Marc també va tenir la seva pròpia evolució. Jo vaig muntar la primera enginyeria, allà vaig veure molt clarament que per fer-ho bé i per poder aspirar a assolir objectius importants has de treballar amb el que t'agrada, i allà no era una activitat que m'agradés suficient, era algun sector massa tancat. Després la segona empresa, vaig aprendre moltes coses i vam fer grans projectes, però vaig veure molt clarament que és molt important saber triar bé l'equip, triar bé el soci i triar els companys de treball. I després d'aquestes dues lectures i amb l'experiència que tenia amb l'enginyeria, el desenvolupament de producte, ja començant a col·laborar amb el Marc ens adonàvem que faltava realment una agència de disseny de producte que fos molt completa, molt empàtica amb el client, que realment tingués uns horaris competitius i que fos molt capaç de fer productes complets, i en aquest sentit és molt ben equilibrats entre tècnica i creativitat, i que ajudés a les empreses realment a portar les idees al mercat. Nosaltres veiem que hi havia enginyeries pures i dures, hi havia empreses de disseny de producte, algunes de molt renom, però que realment tenien una carència important a l'hora de desenvolupar el producte com per deixar-lo llest. Llavors el client es trobava amb triangles, amb conflictes, amb el dissenyador m'ha dissenyat això, jo estic aquí que l'he contractat, vaig a produir, els proveïdors que han de fer front a la part d'industrialització ara es troben amb problemes i no sabem a qui assignar responsabilitats o culpes. Nosaltres veiem que calia oferir un servei que realment fos complet i que un cop se t'entregués el disseny, aquest estigués llest 100% per industrialitzar, però sense oblidar aquesta part tan important de la nostra feina, que és que el producte ha de ser enginyós, ha de ser innovador, ha d'estimular el consumidor i emocionar-lo. En aquest sentit havíem de tenir les dues coses molt ben equilibrades. Relacionat amb això que acabes d'explicar, que ja s'ha explicat d'una certa manera, com vas portar el que era la idea a la pràctica? A començar ja procés de seleccions o buscar clients... En el nostre cas, quan vam muntar Lucid, el Marc i jo portàvem un temps col·laborant en projectes puntuals. Jo en aquella època havia tancat la segona empresa i estava treballant de freelance per una empresa fabricant de motlles. Tenia molta experiència amb el disseny de productes de plàstic. El Marc estava de responsable en un departament
de disseny d'una empresa del sector mèdic i tenia la inquietud i necessitat de muntar alguna cosa pel seu compte perquè també és una persona amb grans objectius. I vam començar a col·laborar i la col·laboració ens va anar fent sentir cada cop més còmodes, veient que realment sí teníem una bona base d'equip i ens enteníem i teníem una manera d'entendre el producte molt igual, perquè el que ens diferencia o el que està molt clar en Lucid és l'ADN, el tipus de productes que fem, per quin tipus d'empreses dissenyem, i com que amb això hi havia molt encaix, vam anar veient que potser sí podia ser un bon plantejament establir-nos novament pel nostre compte. I així ho vam fer. L'empresa que vam muntar quan vam crear Lucid va ser el mínim del mínim, que és posar 3.000 euros per crear una societat, agafar un despatx ben petit, que hi puguem fer front, i vam començar amb una persona de pràctiques que ens ajudava. I a partir d'aquí vam anar fent a poc a poc. I quins obstacles us heu trobat a l'hora de desenvolupar els vostres plans? Obstacles, jo crec que obstacles o barreres cadascú es marca es limita per ell mateix o les barreres ens les tanquem uns mateixos, però sí que et trobes dificultats sempre amb el tema dels costos d'estructura. I aquí em refereixo a quan difícil és emplear i contractar com mereix una persona, quan difícil és, quan encara no tens una facturació prou estable o prou alta, fer front a totes les quotes d'autònoms, a totes les gestories, a tot aquest tema burocràtic administratiu que sí o sí de per ser una empresa demana o un autònom, i tota aquesta estructura de costos inicial et limita i et preocupa. Perquè jo crec que en el nostre cas en particular ens ha anat molt bé una cosa que sempre diem que és la inversió contínua, o sigui, a mesura que hem anat generant els últims 4 o 5 anys no hem anat traient diners de l'empresa, tot allò que hem anat generant ho hem anat reinvertint en incorporar nou talent, o en incorporar nou equipament, o impressores 3D, o en plans estratègics d'internacionalització, el que sigui. Aleshores, necessites diners per invertir i prendre riscos en coses que creus que estratègicament et reportaran més facturació després. Si tot això se te'n va amb una estructura de costos, a vegades una mica il·lògica o sense molt sentit, doncs això són dificultats a les que has de fer front. Acabes de dir el tema internacionalització. Vosaltres us esteu internacionalitzant? Sí, estem intentant-ho i jo crec que estem fent bona feina. Hi ha mercats que hem deixat completament abandonats perquè creiem que potser aquell mercat ja està començant a afluixar i tenim competència d'aquí, dels que ara a dia d'avui són competència potser directa nostra, que ja estan molt implantats allà i no té sentit anar-nos a barallar per agafar una mica de quota de mercat allà, i estem mirant cap a altres mercats, però en el relatiu a Europa, aquí sí que des del principi teníem molt clar que nosaltres teníem molt mercat, molt a fer a Catalunya i a Espanya, però que volíem mirar cap amunt. I estem treballant a dia d'avui per a alguna empresa de Noruega, força a Alemanya, que és un mercat que ens interessa molt i que l'estem potenciant, que amb Acció vam fer un programa d'internacionalització amb l'oficina d'Acció Berlín per intentar potenciar aquell mercat i seguim fent accions. El que passa és que la internacionalització sempre demana una inversió superior en quant a acció comercial i desplaçaments que a nivell nacional no tens, amb la qual sempre és més fàcil intentar anar a buscar facturació aquí que fora, no? Però està dins del nostre pla estratègic. Molt bé. I respecte als obstacles que has comentat, alguns obstacles que heu tingut, heu rebut algun suport per superar-los, aquests obstacles? Nosaltres hem tingut sort que el nostre discurs o el nostre plantejament d'empresa hem tingut la sort de convèncer i agradar diversos organismes que ens han acceptat en els seus programes d'emprenedoria o d'ajuda al creixement, com Estat Orbital o Estat Acció, i en aquest sentit sí ens han ajudat, jo crec, a reflexionar sobre quins passos o accions prendre en el passat. I dins d'un d'aquests programes, dins de Startup Catalonia, per exemple, hi va haver un moment que vam veure que calia demanar cert finançament per poder fer unes inversions que creiem que eren necessàries, i alguna de finançament vam demanar. Això va ser als 2 anys i mig d'haver muntat la societat. Ja per créixer, o sigui, una etapa més, esteu en una etapa de creixement, diríem. Sí, jo crec que amb el tema de demanar finançament és una cosa molt delicat. Has de tenir molt clar per què el demanes, amb quin propòsit i de quina manera pretens tornar-ho. I ho has de demanar, jo crec, quan tens molt validat el model. Aleshores, estàs molt segur. No demanar-lo simplement per arrencar i de dir, com
com si no m'hagués sentit gens còmode si el dia 1 que vam muntar Lucid el Marc i jo haguéssim dit anem a demanar 50.000 euros simplement per posar 2 persones més i a tenir una oficina més gran o fer més viatges. No, primer calia veure que el tipus de servei que teníem dissenyat agradava, que els clients ho entenien, que els hi era útil, que arrencàvem el cercle, hi havia retorn i que fidelitzàvem clients i a partir d'aquí, veient que hi havia encaix i que hi havia oportunitat en el mercat, aleshores sí plantejar-se demanar finançament. Quines serien per tu les principals competències que es requereixen per crear i dirigir concretament la teva pròpia empresa? Per Lucid, jo crec que en primer lloc la creativitat, que és fonamental i imprescindible i és el que venem en primera instància. I després, donat el tipus de servei definit amb Technical Creativity, aquest equilibri de tècnica i creativitat, en segon lloc l'enginyeria, el coneixement tècnic, la capacitat d'industrialitzar productes. Això en el que respecta a Lucid. Per altra banda, cal en el nostre equip molta necessitat d'inspirar l'equip, és a dir, no pots donar per fet que la gent seguirà sempre treballant amb la mateixa motivació i afrontant els projectes amb el mateix esperit que el primer dia, aleshores han de veure que ets una persona amb capacitat de sacrifici, que ets proactiva, que t'anticipes als problemes i a l'hora de fer els nostres projectes és necessari, no? Jo diria que... I quines creus que serien les capacitats per una persona, en general, per crear i dirigir una empresa? Una mica el que et deia, crec que tots els emprenedors o empresaris necessitem tenir molta capacitat de sacrifici, d'anticipar-nos als problemes, no esperar que arribin, sinó ja fer lectures abans que passin, de ser molt conscients de la nostra responsabilitat envers el projecte i envers l'equip, que les persones són molt necessàries, en el nostre cas encara amb més raó, no? Perquè necessitem talent i oferim serveis fet pel propi talent que tens a dins, no? I en general capacitat de lidiar amb la incertesa, perquè sempre n'hi ha i no t'ha de fer por. Doncs relacionat amb això de les incerteses, creus que és important assumir riscos? I en el vostre cas, en el cas de la vostra empresa, què feu amb aquests riscos? Els eviteu, els preveieu, els controleu d'alguna manera? Crec que els riscos hi són sempre. O sigui, ja emprendre o tenir un negoci propi és un risc de per si. I per altra banda et dic que crec que per créixer, crec que en el meu cas i el del Marc, per haver arribat fins on hem arribat, és perquè hem estat molt capaços i ens hem sentit còmodes i hem desitjat assumir riscos i perquè ens hem marcat reptes ambiciosos que de per si són difícils, però crec que és necessari. L'únic que has de fer és quan et marques o quan veus que has de fer front a riscos intentar-los quantificar, és a dir, primer detectar que hi ha un risc i després veure què suposa aquest risc, és a dir, quan fas una acció o una inversió i pot no funcionar, veure quines repercussions negatives et pot reportar i veure si estàs, en el cas que no funcioni, si ets capaç d'absorbir-les o si pot tenir conseqüències tràgiques pel negoci. Nosaltres som molt, com et deia, de fer molta inversió contínua, d'intentar anticipar-nos i prendre moltes decisions en base al futur, per tant risc, però sempre són decisions que en el cas que no siguem capaços d'aconseguir-les o de fer-les realitat, que no posarà en perill l'estructura o el negoci. Doncs ara començaríem la segona part de l'entrevista i m'agradaria començar-la amb la pregunta, en el vostre cas, en la vostra empresa, qui és el responsable de la presa de decisions? A nivell de socis he de dir que som una empresa té aquest punt familiar i a dia d'avui el Marc i jo tant l'accionariat el tenim al 50% com la presa de decisions importants la tenim i la negociem al 50%. És una cosa que a vegades ens han advertit que podria donar-nos problemes i que potser per el tamany que agafant l'empresa sí hi haurà un moment en què haurem de replantejar potser estatuts i veure qui té última paraula en segons quins temes, però a dia d'avui el Marc i jo i ens està funcionant molt bé, prenem les decisions al 50-50. Sí que som ja bastants i portem molts projectes a la vegada i al dia a dia s'han de fer mil coses, cadascú pren les seves decisions pel seu compte amb els projectes que lidera i decisions que són, diguem, de responsabilitat, diguem, mitja, però quan és algo important o estratègic sempre ho consensuem. Entre els dos socis. Sí.
I ens podries donar un exemple d'un procés de presa de decisions que hagueu pres en la vostra empresa? De presa de decisions que haguem pres en la nostra... Que recordis, que ostres, va ser una presa de decisions important. Bueno, d'aquestes importants en tenim molt sovint, perquè realment amb l'últim any i mig, que veus que vas creixent i tot, tant amb la incorporació de personal, sempre tens el dilema, no?, de dir, bueno, què fem? Incorpores talent molt a nivell molt contrastat i amb un esforç econòmic brutal, o intentes trobar un talent que encaixi, que sigui suficient per l'equip, però que et permeti no haver de fer un esforç tan gran, per exemple, o amb el tema de la internacionalització, que aquí sí que te n'adones de dir, bueno, aquí ho estem fent bé, anem girant, anem facturant, perquè és necessari internacionalitzar-se, no? I fa un any ens hi vam trobar, o un any i mig, de dir, bueno, te n'adones que el programa d'internacionalització, més els viatges i tot, al final se te n'aniran 10.000 euros més, que dius, home, potser els puc retenir o dedicar a alguna altra cosa o tenir-los de fons d'armari per si passa alguna cosa. Però després veus que les decisions que prens ara tenen un retorn al cap de 2 o 3 anys, amb la qual no et pots mai adormir. Nosaltres no fem accions d'internacionalització ara per a 6 mesos estar facturant el 50% fora, sinó perquè d'aquí 3 i 4 volem tenir una facturació important fora. Aleshores te n'adones que malgrat et costi o suposi un esforç ara més gran del que voldries, cal fer-ho, no? I en aquest sentit, per exemple, el Marc i jo ens hi vam trobar i vam veure que calia fer l'aposta per començar a treballar ja el tema de la internacionalització. La següent pregunta, les següents, penso que no tindràs problemes en contestar-la. Com d'important és la creativitat per vosaltres en el desenvolupament i gestió diària de la vostra empresa? Sí, tens raó. És el que oferim i el que venem. Aleshores, ja de per si l'equip que tenim, tant si són dissenyadors o enginyers, han de tenir en el seu ADN l'enginy, l'esperit creatiu i les ganes de fer coses noves, i per tant, si l'equip és així, al final el servei que prestes ho acaba sent, no? I nosaltres, en el nostre discurs i en els nostres projectes, s'ha de veure i palpar la creativitat, perquè la creativitat és el que, tant aplicada en un sentit més formal o estètic com en un tema més d'una solució tècnica que puguis solucionar amb enginy, és el que fa la diferenciació i permet al nostre client que innovi i que adquireixi avantatge competitiva amb un projecte o un producte diferent del que hi havia abans. Per tant, 100% imprescindible. Has comentat també això d'aplicar-la per solucionar problemes. Ens podries donar un exemple de com utilitzes o quan has utilitzat la creativitat per solucionar algun problema? Sí, en el transcurs dels projectes que anem fent sempre hi ha 1.000 exemples, però sí que ens passa una cosa molt i moltes vegades l'expliquem inclús quan coneixem una empresa nova i proposem els nostres serveis. Nosaltres tenim un claim que és Technical Creativity, que és la manera de definir aquesta simbiosi entre tècnica i creativitat, i sempre diem que a vegades es pressuposa molt la creativitat en un sentit més d'estil, formal, però no tant en una vessant tècnica, i crec que nosaltres som molt bons en aplicar enginy i trobar solucions creatives davant de dificultats o reptes tècnics. I som bons amb això i té una repercussió molt important en els nostres projectes i en els nostres clients. A vegades tu estàs dissenyant un producte i a la peça o el conjunt de peces ha de fer una funció, però si trobes l'enginy de plantejar la peça o els clipatges o les unions d'una manera diferent, no estàndard, no habitual, de repent el producte és igualment funcional, però la inversió potser en motlles d'injecció de plàstic que calen per fer aquella peça, doncs potser t'estalvies amb aquella solució que has trobat 35.000 euros fàcil. Aleshores, moltes vegades el nostre discurs també va per aquí, no? De dir, som capaços de començar la industrialització i haver aconseguit un estalvi en motlles molt superior als nostres mateixos honoraris de disseny, amb la qual ja el disseny ja queda amortitzat abans de sortir al mercat, perquè ja amb l'enginy, amb la creativitat, has aconseguit un estalvi alt. Molt bé. I com utilitzeu la creativitat i com aconseguiu ser més creatius amb la vostra organització? Per ser creatius, ja et dic, crec que hi ha una part que és molt important, que és d'ADN o de personalitat, i ja no parlo tant de talent, sinó crec que per ser creatiu has de ser optimista i ser positiu, perquè t'has de creure que ets capaç de trobar coses noves. En aquest sentit hem de treballar perquè
l'equip s'entengui molt bé, hi hagi bon rotllo, bon ambient. Sempre contractem gent que creiem que porta l'equip amb les seves funcions però que creiem que és bona persona, i això és fonamental. A vegades hem rebutjat contractacions perquè a un possible talent però que veiem que tenia una personalitat que no encaixaria o no portaria l'estabilitat i el bon ambient que creiem que ha d'imperar. I crec que si treballes i t'assegures que l'equip estigui a gust, ho té tot de cara per ser creatiu i estar més despert. Després, a part, sí que hi ha tècniques de creativitat que es poden aplicar en processos que a vegades fem de design thinking o tallers de co-creació, que amb aquest tipus de dinàmiques i tallers estimules la creativitat. Són processos més tècnics, diguem, o més metòdics per intentar exprimir, quan a vegades sembla que ja no surten més idees, trobar la manera de descobrir aquella última idea que pot marcar la diferència. I aquests tallers organitzeu vosaltres internament a l'organització o aneu fora? Sí, nosaltres hi ha projectes en els que ho incloem com a part del servei, i és una partida més. Segons el projecte a vegades es fa a l'inici per detectar potencialitat de mercat, on pot haver una idea o una oportunitat, i altres vegades que quan ja tenim la idea o el prototip fem tallers de co-creació per validar el producte i invitem usuaris potencials, consumidors d'aquest producte per veure si realment els hi encaixa. I altres vegades també que algun client tenim la sort que ja ho està interioritzant bastant i potser ells fan dinàmiques o processos de design thinking i ens inviten perquè en prenguem part. Ara fa poc vam estar a Alemanya fent-ho i també quan ens ho demanen doncs ho fem. Molt interessant. I com fixeu els objectius a llarg i a curt termini? Com els fixem? Qualsevol, tant objectius que siguin més operatius, objectius més estratègics, comercials... A llarg plaç, diguem, i a nivell entre el Marc i jo, i ara vinculant-hi més a una persona que fa de business developer a Lucid i porta tot el tema d'acció comercial o de primera part de captació, a llarg plaç marquem el que és el rumb, marquem la part de propòsits comercials que tenim, tant a nivell nacional com internacional, i perfils d'empreses tipus de projectes que cada any ens veiem capaços d'anar a aconseguir. I també sostres o xifres de facturació que creiem sensates aspirar-hi. I a curt plaç és la dinàmica diària de la realització dels projectes, que és fonamental perquè tot surti. Perquè si no vas treballant bé el dia a dia, tu tens objectius a mig o llarg plaç o mig plaç d'entrega de projectes, però és dia a dia com pots anar guanyant temps al temps. Aleshores, no només amb deadlines o entregues finals fas bé els projectes. A nosaltres ens cal el dia a dia tenir-lo molt ben planificat, més quan tens volum de feina. I quins procediments utilitzeu? Per exemple, has comentat els de llarg termini. Els de llarg termini els fixeu a principis d'any, final d'any... Sí, no tenim una data. Nosaltres, com que som una empresa que estem creixent, que anem creativitat, que hi ha competència, som molt autocrítics i anem validant o criticant molt el nostre model de negoci. I amb això inclou el tipus de servei que oferim, com el comuniquem i a quin tipus de client anem o no anem. Amb la qual cosa, aquesta autocrítica ens porta realment a anar prenent decisions, diguem, estratègiques relativament sovint. No hi ha un inici o un final d'any on fas el balanç de tot i marques un full de ruta pels propers 2 anys. No, són molt mutables, no? Però sí hi ha una sèrie d'esdeveniments. Per exemple, nosaltres al tornar d'estiu, entre tornada d'estiu i desembre, hi ha una sèrie de fires internacionals molt importants per nosaltres, on hi ha molt client i client potencial, i allò ens marca molt les sensacions i cap on apuntes una mica la direcció al llarg del proper any. I ens podries donar un exemple que mostri la importància de fixar objectius? En els més a curt i mig plaç, nosaltres, els nostres projectes tenen un propòsit de llançar, de desenvolupar i acabar entregant o llançar al mercat un producte, i amb això hi ha una proposta econòmica i una sèrie de premisses inicials i de reptes del projecte, però a la vegada sempre hi ha un timeline i una data d'entrega que és impepinable, que s'ha de complir. I en aquest sentit, nosaltres quan tanquem un projecte tenim la data d'entrega
i aleshores ens comencem a marcar objectius tirant enrere, quin mes, quina setmana d'estar cada cosa per poder-ho aconseguir, i ens en anem encarregant diàriament i setmanalment d'anar validant que els objectius es van complint. Si no, és impossible, amb el tipus de projectes que fem, que són projectes llargs, nosaltres no dissenyem un producte que acabem en 15 dies, tardes 3, 6, 8, 20 mesos en llançar un producte. Aleshores, si no hi ha objectius mensuals, trimestrals o setmanals, no, els projectes no surten. I utilitzeu alguna eina, algun software concret per poder anar planificant i controlant aquests objectius? Nosaltres treballem, tot l'equip, incloc el Marc i jo, els socis, com la resta de companys. Tenim un programa que es treballa online, que és gratuït, que es diu Productive, que és molt pràctic, allà estem tots amb les nostres fotos, i és per assignar, hi ha tots els projectes i vas assignant de cada projecte tasques, entregues i accions que s'han de realitzar. I allà hi ha des de projectes que són coses relacionades amb el tema comercial com els projectes en actiu que tenim. I constantment veus qui està fent què i quin dia té que entregar segons quina feina. I tu com a treballador pots demanar o assignar una tasca a un company, perquè potser és la seva especialitat, perquè te l'entreguin a aquella data. No? Això per una banda, aquest és un programa que cada dia el tenim obert i anem treballant i posant-hi o traient-hi coses. I perdona, des de qualsevol lloc del món? Sí, des del mòbil, des dels ordinadors, allà on estiguis, ho pots anar revisant. A vegades el Marc i jo estem de fira o de viatge i pots veure qui ha anat acabant què o qui li ha aparegut una nova tasca a fer. A part d'això, ho complementem amb un programa que també és online, que sí que té un cost, però és un cost molt baix, que és un programa de gestió d'hores, que allà tothom simplement va posant al llarg del dia, a les 8 hores o 10 hores que pugui estar treballant, tot el que està fent. I tu constantment pots anar traient informes, i ells també ho poden treure, de les hores que has dedicat a cada part del projecte. I llavors allà et surt quin dia s'acabava el projecte, quantes hores tenia pressupostades el projecte, i tant els socis com l'equip poden veure si van passats, si van bé. Això ens va molt bé per treballar la productivitat, l'eficiència i fer autocrítica sobre com hem gestionat un projecte en concret. Molt bé. Després per això també la llibreta és molt important. Tothom té una llibreta sempre sobre la taula i cada matí sí que tendeixes una mica a apuntar les coses prioritàries del dia, te les tornes a posar sobre paper i a mesura que les vas fent les vas tatxant. És que hi ha coses que no canvien mai. I com t'assegures que comuniques d'una manera clara amb els teus treballadors, amb els clients? No sé si em comunico d'una manera clara, ho intentem molt i posem grans esforços. Jo crec que al final som persones que dissenyem per persones, o en aquest cas el Marc i jo, persones que intentem convèncer altres persones perquè inverteixin diners en nosaltres, i es tracta tot, jo crec, de confiança i empatia, i intentar ser a vegades molt didàctic, perquè hi ha clients, per exemple, que saben o noten o creuen que et poden necessitar, però no han contractat mai un servei com el teu i no saben l'abast del teu servei, que és el que realment els hi pot reportar. Aleshores, tu a vegades has de fer una feina bastant didàctica, d'explicar què ofereixes realment i en el seu cas en particular com creus que el pots ajudar. Això és molt important de cara a la captació de projectes, no només anar i llançar el discurs de dir som aquests, fem això i esperem això, no, sinó de dir en el teu cas en particular creiem que et podem ajudar d'aquesta manera concreta. I amb aquests clients, amb els clients que ja teniu, us comuniqueu, no sé, feu visites presencialment, de tant en quant, per telèfon, via online? Ho fem tot, fem molt Skype, molta reunió al llarg del projecte de Skype per reportar com està anant una recerca en concret o informació que s'ha descobert o noves solucions que hem trobat o perquè ells ens expliquin noves idees. I després la visita presencial sempre també, si es pot fer, pels clients que tenim a prop, en fem sovint. Hi ha clients de Dubai, de Llatinoamèrica o d'Alemanya que els veus menys, però tenim una manera de treballar que intentem que no afecti. I amb els treballadors feu reunions? Sí, fem reunions face to face, de dues persones a lo millor, per el que està responsable d'un projecte, a lo millor amb mi o el Marc amb un altre. Després reunions una mica més grupals, a lo millor quan s'arranca un projecte hi ha la part creativa per veure la línia cap on ho enfoquem, fem sessions una mica més grupals i ho anem adaptant molt segons convingui en cada projecte. Els projectes tenen una part molt creativa i després una part molt tècnica i en cada moment vas veient qui convé
per cada reunió, però sí, les reunions són importants. Moltes vegades no són reunions formals a la sala de reunions, a vegades és en l'ordinador de cada persona, sentats allà amb un cafè i mirant per pantalla el mateix disseny i discutint-lo. Què és la negociació per tu? La negociació, al final el primer propòsit que tens acaba sent convèncer i fer entendre a l'altra persona de que tu ets el millor candidat per ell, per invertir una sèrie de diners en base al que ell espera aconseguir al projecte. Aleshores, jo crec que es tracta tot de confiança. I des de la teva experiència, què es necessita per ser un bon líder? Jo crec que ha de tenir aquest component, en primer lloc, ser molt inspiracional, no? Inspirar l'equip, i això jo crec que hi ha una part de discurs i de com parles o què expliques, però després hi ha una part de donar exemple, de veure que quan van mal dades no agafes i dius nois, avui ens hem de quedar i tu agafes i marxes de cap de setmana, sinó que ets tu el primer castellà donant el callo. És l'única manera que el dia que realment hi ha un problema gros i tu estàs allà, la resta de companys per iniciativa pròpia agafaran i es quedaran amb tu. I després, per altra banda, també en quant a no tant intentar cada cop menys haver de deixar de dir a la gent què ha de fer, sinó que tinguis persones que sàpigues triar bé les persones perquè tinguin prou iniciativa i puguis tu veure amb què són bones i amb què no, i estimular-los allò que convingui. A vegades és allò amb el que són bons i altres vegades estimular-los amb allò que no ho són tant perquè es posin al dia. Poder veure aquestes coses, jo crec. I ens podries donar un exemple de com desenvolupar un equip de treball eficient? És difícil. En altres paraules, com aconsegueixes tenir un equip de treball eficient? En el nostre cas, nosaltres, malgrat notis i percebis certa especialització en algunes matèries i vegis que hi ha perfils que són molt més forts en una cosa que en altres, i això és tendència natural de cada un i també les habilitats que té un, sempre hem intentat incorporar perfils bastant transversals, perquè sabíem que una empresa petita com la nostra no podies tenir una persona que únicament sapigués fer sketching o un que únicament sapigués fer enginyeria de peces de xapa doblegada, sinó perfils que sentissin còmodes treballant amb la part creativa, després amb la part de modelat 3D, després amb la part de gestió amb proveïdors, una mica com més complet millor. Això ens permetia ser molt adaptables i eficients, perquè quan un va saturat d'un tipus de feina i cal fer gestió amb proveïdors, hi ha un altre que es sent capaç de fer-ho. De la manera que si tens gent molt especialitzada, hi ha moments que hi ha àrees o parts dels projectes que queden molt saturades i altres queden molt descarregades. Com pots controlar les activitats diàries i les activitats a llarg termini? Si ens podries donar un exemple de com ho feu. Si n'hem parlat abans, és bàsicament eines, programes, avui dia hi ha molts programes, és fer-ne ús, realment has d'assimilar aquests programes, no pots ir directament a implantar-los i esperar que tothom els faci servir, hi ha una part que t'hi has d'habituar i has d'habituar l'equip a fer-lo servir, però un cop estan implantats és la millor manera de fer seguiment. Al final, poca gent, jo o el Marc, sí que el tenim absolutament o gairebé tot al cap i se t'escapen poques coses perquè les tens aquí, però la resta de l'equip és inevitable que potser no visqui tant al 100% el teu negoci, amb la qual aquest tipus d'eines on queda reflectit els objectius, les tasques diàries, va molt bé per tothom, perquè així no ens deixem res per fer. Aquestes eines són les que has comentat abans? Programes de gestió del temps, d'assignació de tasques i repartiment de responsabilitats, de dates d'entrega. I com utilitzes la supervisió i la diagnosi per evitar o per minimitzar riscos futurs? Si aquestes eines, per exemple, que utilitzeu per... Sí, a nivell de riscos temporals són aquestes eines, perquè és el que et garantitza no passar-te una reunió que tenies marcada o una entrega que és important i que a vegades són entregues que saps que podries dilatar-la més, perquè no hi ha... Però hi ha altres entregues que saps que l'endemà el client espera passar els arxius al mull llista per començar la industrialització o per llançar el producte potser a la següent campanya de Nadal. Aleshores, sí o sí has de complir. En aquest sentit... I utilitzes aquestes eines per fer diagnosis també? O sigui, al final les utilitzes per minimitzar riscos futurs?
Bueno, clar, fas lectura i et permet fer autocrítica i analitzar en cada projecte què has fet bé i què no has fet tan bé. Aquest programa que deia dels informes d'hores, veus, inclús a l'hora de fer pressupostos, tu acabes el projecte i potser en lloc de 150 han estat 230 hores i dius, home, doncs què ha passat? Llavors pots fer la lectura de si algun company de l'equip ha tingut dificultats inesperades o si és que potser el Marc i jo no vam plantejar bé l'oferta quan vam valorar el projecte, sens dubte. Ens podries explicar un cas on hagis après alguna cosa de la teva experiència i com apliques aquesta experiència a la teva activitat empresarial? Durant la teva trajectòria que has explicat anteriorment... Sí. Potser em podria dir moltes, però al final jo crec molt en això i ho vaig viure molt amb la segona empresa que vaig muntar i crec que ara l'UCIT ho reflecteix i és les persones. És molt, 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 molt important triar bé les persones amb les que t'envoltes. Triar bé el soci, que crec que amb el Marc i jo en aquest cas vam encertar molt perquè ens complementem molt bé i ens entenem, però tenim una mateixa visió, som diferents però tenim una mateixa visió, i triar bé l'equip. Les persones, és el que et deia abans, són persones nosaltres que dissenyem per persones. Llavors aquest punt d'empatia, de generar confiança, d'inspirar confiança, és fonamental. Aleshores cal fer bones eleccions. I relacionat amb això, què has après durant el procés de gestió de la teva empresa i com t'ajuda això a evitar errors? Tan relacionat amb això com qualsevol altre aspecte. Què he après en la gestió de l'empresa? Durant el procés de gestió de la teva empresa, què és el que has après i això com t'ha ajudat a evitar errors? Anteriorment havies comès alguns errors propis de la gestió diària o de la gestió empresarial i això què t'ha ensenyat per evitar que no es tornin a repetir? Jo crec que el que més he après en tots aquests anys d'experiència professional i sobretot perquè em preocupa molt la qualitat del servei i el deixar un bon regust després de cada projecte al client perquè busquem col·laboracions a llarg plaç, crec que és molta anticipació, és a dir, evitar caure en l'error o la tentació del treballar el dia a dia, sinó estar sempre reflexionant molt i pensant molt en quan acabem això, què vindrà després, o quan acabem aquest projecte, com proposarem el següent, o tant a petita escala com a gran escala. És molta anticipació però activitat, no deixar que les coses vagin arribant, sinó treballar perquè arribin. Provocar-les. Exacte. I com organitzes el teu treball diari? És bastant apretat però bastant divertit, hi ha bastant de tot. Aleshores, realment amb aquests programes jo sé cada dia o cada setmana totes les reunions, per exemple, que tenim, tant el Marc i jo fora de l'oficina, i això són les coses que t'afecten una mica més a la resta de tasques, perquè t'has de desplaçar i això. Però bé, tenim una sèrie de reunions puntuals. No, t'he de dir que a dia d'avui no tenim molt marcat uns dies inamovibles de reunions perquè els projectes són molt canviants, aleshores a vegades fer una reunió dilluns no té sentit i en canvi dimarts és fonamental fer-la. Aleshores ho deixem una mica més obert. Tots sabem el que s'ha d'anar fent i els objectius, però al llarg del dia te'ls vas gestionant com més convé. Sí que ara hem implantat una manera de fer i és que per diluir una mica la responsabilitat del Marc i meva sobre els projectes, sobre el compliment de dates, totes les persones del nostre equip són responsables o s'encarreguen del compliment i finalització de certs projectes. Depèn de l'experiència que tenen, d'uns o altres o de més o menys. I aquestes persones són les que s'han d'encarregar que ells o altres companys vagin realitzant les tasques perquè aquell projecte estigui. I això ens ha anat bé per gestionar el temps d'aquestes activitats i que no tot recaigui tant sobre el Marc i jo. I tens algun suggeriment per una bona organització del temps que hagis aplicat? No sé si aquesta que acabes d'explicar podria ser una. Sí, això jo crec que va bé, has d'evitar generar embuts. O sigui, per una banda, ser molt ordenat, i aquí deia allò del programa, allò de la llibreta, tenir molt clar el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer. Després és fonamental treballar i intentar transmetre al teu equip també que tot té un ordre, que canvia moltíssim les 10 tasques o les 20 tasques que has de fer un dia a l'ordre amb les que les poses, i això parlo tant d'un email a un proveïdor com unes hores de disseny 3D o com una reunió. I depèn de com tries l'ordre, l'eficiència és una o és l'altra.
I això és una cosa que jo intento ser molt primmirat i que si ho treballes, realment al final de l'any guanyes molta eficiència. I com gestiones l'estrès? Depèn de l'època. Jo crec que ara estic començant a habituar-m'hi una mica més, però he de dir que és difícil quan veus que s'acumulen tants projectes a vegades amb unes dates d'entrega que et dona la sensació que l'equip ja va bastant carregat de feina i que tu no pots fer més, però que s'han de fer, s'han de complir i que s'han de complir amb qualitat, és a dir, que no val d'entregar i donar per fet, sinó que hauràs de dedicar hores allà darrere d'aquella tasca perquè saps que mereixerà temps, no? És difícil lidiar amb això, hi ha èpoques que a vegades el tema de salut sembla que una mica t'afecti, no? Has de buscar vies d'escapament, no? El Marc, el meu soci, és superesportista, la que pot córrer, fer altres coses, futbol, això li va molt bé. Jo l'esport l'intento fer en la mida del possible també, i després tens la família, la dona o la filla, que també va bé a vegades 5 minuts amb la filla ja és suficient per oblidar-te dels problemes del dia a dia. No? I ens podries explicar una situació d'estrès que hagis viscut i com la vas gestionar? D'estrès important. No, et podria dir, mira, casos d'això que et deia de donar exemple, de com en alguns moments, potser no per culpa nostra, perquè el client de sobte ha tingut un canvi sobtat en una part del projecte, però necessita una documentació i alguna acabat per l'endemà a les 8 del matí, i el fet de que el teu equip hagi vist que tu ets el primer també que quan cal et quedes a treballar i d'aquesta complicitat que creem i del bon ambient de treball ha fet que en un moment que potser ja comença a ser la tarda i que l'endemà a les 8 s'ha d'entregar una feina que veus que per davant hi ha bastantes hores, com tot l'equip fa pinya i tant els socis com la resta de companys, tots ens quedem sí o sí fins que allò surti i s'acabi. No? I és un bon exemple de com... Com ho viviu vosaltres. I parlant de conciliació vida familiar i laboral, ens podries parlar sobre l'equilibri entre la vida laboral i familiar d'un empresari? Sí, d'un empresari en general. Sí, jo crec que hi ha molts nivells d'empresari, no? I suposo que hi ha gent que té un nivell ho té molt més complicat que jo i hi ha gent que ho deu tenir molt menys complicat que jo. Per l'experiència que he tingut es pot, has de tenir en compte certes coses, és difícil, a vegades és difícil, sobretot quan estàs arrencant un negoci. No hi ha fórmules màgiques, no s'hi val dir que he emprès, he muntat una empresa i soc el meu jefe i entro tard o plego d'hora i estic allò vivint molt bé amb la meva dona tranquil i que em portarà poc sacrifici. No. Quan emprens i tens certa ambició professional i vols crear un equip maco i una empresa sana i que prosperi, et demana molt esforç i l'esforç al final són hores perquè ningú té aquesta capacitat d'en una hora treure-li el màxim superrendiment. No? Aleshores, hi ha èpoques i períodes que el teu entorn familiar ha d'estar molt conscienciat, ha de compartir el projecte professional que tu tens, és a dir, entendre'l i acceptar-lo, perquè és l'única manera que acceptin a vegades que puguis passar menys temps amb ells. De totes maneres, tots són èpoques, no hi ha ritmes de vida o ritmes professionals que no es poden aguantar eternament. I al final, quan tens una filla o quan l'empresa té més autonomia, has de poder recuperar una mica més el temps per tu mateix. I en el teu cas, concilies aquesta vida laboral familiar? I treballo per aconseguir-ho. Sí. Intentes? Sí, ara cada cop més. Sí? Crec que sí, cada cop més. I finalment, quins són per tu els principals pros i contres de ser empresari? Pros, crec que pros n'hi ha bastants. El que et deia al principi al començar l'entrevista de que tens la capacitat de marcar-te reptes ambiciosos que t'omplen i poden ser molt diferents, és a dir, ser capaç d'emplear gent és una cosa, per exemple, és un repte personal que em satisfà molt, o ser capaç de treballar per tal empresa, no? Marcar-te reptes com a empresari ho tens fàcil, difícil és aconseguir-los, però si com a empresari amb el negoci que a tu t'agrada, jo crec que és fantàstic perquè et sents molt feliç treballant amb alguna cosa veus que li pots donar molt recorregut. Després, a la vegada, mirant
potser és la part menys important, però amb el tema econòmic, suposant que hi dediques molt esforç i que funciona i acaba anant bé, doncs jo crec que pots tenir expectatives de tenir millors condicions potser que treballant en algun altre lloc, però no sempre és així. De fet, nosaltres amb aquest tema hem fet moltíssimes renúncies, allò de la inversió contínua que dèiem, hem renunciat moltíssim a sous de socis per fer créixer l'equip o per estabilitzar el servei o per invertir en equipament, amb la qual això no ha de ser una cosa que la gent ha de pensar directament, de dir soc empresari, en seguida guanyaré més diners que ningú, perquè no és així. Té moltes coses bones si realment estàs disposat o entens que això no és un joc de 2 dies, és a dir, em faré emprenedor, faré una empresa i un any i així, després has de saber que la incertesa, el risc, t'acompanyarà tant com duri l'empresa i has de saber lidiar amb això i has d'entendre, jo crec que el propòsit de tot empresari és no muntar una empresa per 2 anys, sinó muntar-la amb visió de futur i perquè duri, perquè empleï gent i perquè puguis fer-la créixer o fer-la muntar un altre spin-off, el que sigui. Aleshores, la gent jo crec que té bastant clar que emprendre és sacrificat, però han de saber que és sacrificat al llarg del temps, vull dir que això que et deia, les dificultats mai cesen, no? I el risc sempre hi serà. Al final, saber-lo quantificar, gestionar, i es pot portar, i jo crec que jo personalment a dia d'avui, després de ja més de 10 anys amb empresa pròpia, soc molt feliç, però clar, hi ha comoditats que no les tindràs com si estiguessis empleat en una empresa. Contres serien les que acabes Contres tot això que estava dient. Incertesa... Sí, clar, incertesa i no tens res garantit, molta pressió, perquè... I després vius tant el projecte que al final tu estàs a la cua de tot, no? El primer és pagar la gent, perquè hi creus i els aprecies i fan equip i han apostat també per estar a la teva empresa. El primer és mantenir el negoci i llavors sembla que a vegades quan hagis de fer renúncies i n'has d'acabar fent, el primer a lo que renuncies és a coses teves, no? Clar, això és una cosa que és una desfavorable. Que potser no tothom ho té en compte. Sí, però si ets enèrgic, vital i tens ganes de marcar-te reptes xulos, jo crec que l'emprenedoria és potser la millor via, sens dubte. I per finalitzar aquesta entrevista, quins consells donaries a aquelles persones que volen ser empresaris? Primer que si ho tenen clar, que vagin a per totes, que no valen mitges tintes. És a dir, si tu tens clar amb tots els pros i contres que vols provar d'emprendre, sense dubtes i al 100%, perquè les fórmules a mitges són molt difícils de que funcionin. I perquè com que emprendre és difícil i has de prendre moltes decisions, algunes del teu sector, com dic jo com a enginyer o dissenyador, però moltes altres a nivell estratègic, comercial, financer, són coses que no estàs familiaritzat, et requeriran de donar-li moltes voltes, d'analitzar-les molt i de pensar-les molt. Aleshores, s'ha d'estar preparat per pensar-ho tot molt bé, però si hi ha il·lusió, al 100%. Algun consellet més? No, ja s'hi aniran trobant. Sí, davant de cada dificultat podries donar un consell diferent. Al final, l'optimisme i molta energia, i el que deia de les persones, triar bé. L'equip que t'envolta. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pol, per haver contestat a aquestes preguntes. Moltes gràcies a vosaltres.